Per nosaltres a Sant Boi la importància que té Europa a la xarxa és molt important, perquè gràcies al Building Europe with Local Councillors, amb el suport de la Diputació, hem pogut construir un pont entre la ciutadania i les institucions europees. Cal més que mai reforçar el sentiment europeu a la ciutadania. Per això, iniciatives que fa la Diputació com sensibilització i divulgació del projecte europeu, juntament amb la col·laboració de la xarxa Belg, hem aconseguit fer simulacions al Parlament Europeu amb diferents instituts. Hem aconseguit participar en xarxes com Urbac, Horizon i altres xarxes importants com el Living You per part d'Eurocities. I a nivell de fons europeus hem pogut transformar la vida de 2 barris vulnerables com han sigut Casablanca o la cooperativa Campdans. Per això, enfortir aquest pont és essencial avui en dia més que mai, perquè hem de continuar construint conjuntament els valors europeus i sobretot construir una Europa més solidària, participativa i sobretot més compromesa amb els valors democràtics.